d'aquesta manifestació. Té un nen, un. Veniu cap a l'altre, que veniu. Estem en un dia de vaga, no només la vaga de fam, sinó que estem en un dia de vaga general. Amb una notícia que potser no us hi fos prou. És una vaga europea. Qui presideix Telefònica? Un senyor que es diu César Alierca. Suposo que tots sabeu que aquest senyor va ser condemnat per estafa quan era president de Tabacalera i com que el delicte havia prescrit no ha entrat a la presó. Per tant, un delinqüent presideix Telefònica, diguem-ho clarament. Jo abogo per la desobediència civil. Ells s'emparen amb lleis, amb normes, amb decrets, amb declaracions. I nosaltres no tenim absolutament cap obligació d'obeir lleis que són injustes moralment, políticament i econòmicament. Quan la gent ve i ens diu, hòstia, què podem fer per vosaltres, què necessiteu? Nosaltres només necessitem que això es sàpiga a tot arreu. Que cadascuna de vosaltres agafi els seus correus, els seus Facebook, els seus telèfons i ho escampi per tot arreu. Hem de recordar per què estem lluitant. Estem lluitant contra la reforma laboral de l'any 2010 del Zapatero, per l'article 52D de l'Estatut dels Treballadors, que per 9 dies de grip et poden acomiadar i deixar-te al carrer sense parlar-te. I també estem lluitant contra la reforma del PP i CiU del 2012, que encara és més agressiva. I aquesta lluita ha de ser sostinguda i no pararem. Para firmar un ERE en Telefónica, hacer un referéndum a la plantilla, que no estamos de acuerdo en que en una empresa como esta se mande la casa, la gente a casa con EREs cuando tiene miles de millones de beneficios y lo que sabemos es no que sobremos los trabajadores, es que nos quieren sustituir por la precariedad. Los sindicatos no están para colaborar con las empresas para transformar empleo fijo en precario. Por favor, ¿qué hace un sindicato firmando eso? Y la crisis la están utilizando ellos, pero si leemos a nuestros clásicos, nos dicen una cosa. Es en una crisis económica cuando podemos derribar el sistema. ¡Vamos a por ello! Portal Sant Antoni.net